Hola gent de Cor de Poblet, estem al primer programa d'Etveig, una tele de joves. Per a aquest primer programa i per a molts altres hem preparat un munt de seccions. Avui hem portat una de les reporteres de la secció Què passa al poble per a que mos conti un poc. Hola, molt bona vesprada. Conta'ns un poc de què tracta aquesta secció. Hola, bona vesprada. Hem decidit per a veure què passa a Quart de Poblet. Dins vídeo. Bona vesprada, ens trobem així en Quart Jove amb Flor i hem vingut a fer-li unes preguntes de l'intercanvi de joves que s'ha fet així en Quart. Hola, bona vesprada. Bona vesprada. De què va aquest intercanvi? A primer no es exact un intercanvi de joves, es un intercanvi de joves professionals en el treball juvenil. Quines activitats heu fet? Com he dit, hem visitat per exemple el Casa de Joventut Badanquet i la Cebollera i hem fet entrevistes amb les treballadores juveniles i també amb les joves que estaven allà sobre com ells utilitzen el smartphone i que important és en el seu vida i cada dia és una altra activitat. Entre 5 països, entre ells estava Croàcia, Eslovàquia, Alemanya, Àustria y Chipre, y se me olvidaba un, bueno, y la agenda así. ¿Pensáis que es importante trabajar en el tiempo libre de los jóvenes utilizando las nuevas tecnologías? Pues creo que es muy importante para utilizar nuevas tecnologías, no solo con los jóvenes, pero también con los adultos. Con los jóvenes es tal vez un poquito más fácil porque vivimos en ese tiempo cuando todo está en Twitter, con las tecnologías, con celulares y así. Entonces creo que nueva tecnología puede ser muy como útil, sí, para hacer unas cosas buenas como así, películas o... ¿Qué os ha parecido este intercambio? Me ha gustado mucho porque encontramos nuevos amigos, aprendimos nuevas cosas, también vimos ciudad muy bonita, Valencia y así. Pues muchas gracias. Muchas gracias a ti. Pues nada, adiós. Ara anem a l'altra secció del programa, on tenim el plaer d'entrevistar a ART, l'Associació d'Alumnes de l'IES Riutúria. Com ja sabeu, és una associació que s'encarrega de tindre en compte la situació dels alumnes a l'Institut IES Riutúria. Tenim l'oportunitat d'entrevistar Adolfo, un dels presidents de l'Associació d'Alumnes, que es va contar un poc. Hola, molt bona vesprada, Adolfo, i benvingut al nostre programa Etveig. És tot un plaer tindre't ací, ja que eres el president d'ART de l'associació. Com ja sabeu, Adolfo forma part d'una nova generació d'integrants de l'Associació d'Alumnes de l'IES Riutúria, però quin fou el seu inici? Com es va fundar aquesta associació? Aquesta associació va néixer per una iniciativa d'un grup d'alumnes que volien fer la veu dels alumnes amb el professorat i al final el van aconseguir i aquesta associació de moment està creixent però és forta. Molt bé, i sembla genial el que ens estàs contant. Aleshores, quina és la funció d'un adolescent com tu en aquesta associació? Què és el que espera? Jo espero, i és el que s'ha aconseguit, que és el professorat tindre en compte, mediant l'associació, la veu de tots els alumnes del centre. Molt bé, sembla interessantíssim, Adolfo. Aleshores, quines iniciatives haveu aconseguit ja gràcies a l'associació al centre? L'associació té una revista que es publica mensualment, té les excursions de fins de curs de tots els cursos i també té una plaça en el Consell Escolar. Molt bé, aleshores que l'associació té com una veu pròpia en altres institucions, no? Es podria dir. I Adolfo, l'última pregunta. Tu, com a representant d'ART, quan t'alces dia a dia, quotidianament, de quina manera està present l'associació a la teua vida? Jo penso que de forma activa està present en la meva vida perquè l'utilitzo com un mètode per expressar la veu de tots els meus companys al professorat. Molt bé, Adolfo. Moltíssimes gràcies.
Bueno, pues, des del programa desitgem que tingues una bona trajectòria a l'associació i que tot vagi com espereu tots els integrants. Moltes gràcies. Fa un parell de setmanes vàrem anar al casino a fer unes entrevistes sobre els diferents projectes interassociatius al poble. On molts d'ells varen ser molt interessants, com per exemple el projecte Bici per a Tots, que és un projecte que dona l'oportunitat a persones amb pocs recursos que necessiten unes bicicletes per tal de desplaçar-se o bé per a divertir-se. També és molt interessant la projecció de la pel·lícula La princesa promesa, que pretén fomentar la lectura entre els xiquets i els joves, a més de crear espectadors d'exhibicions artístiques i audiovisuals. Aquests són dos dels projectes que varen participar, però hi ha molts altres, però preferim que us ho conten els reporters i reporteres que varen estar allí. Dins vídeo. Bona vesprada, estem a Quart de Poblet, al casino, en un projecte interassociatiu. A quina associació pertany? Hola, bona vesprada. Soc de Col·lectiu Soterranya, una associació que estem a Torrent. De què va el vostre projecte? El nostre projecte es diu Bici per a Totes i, com explico una mica el nom, és aconseguint bicis que estan abandonades, les arreglen i les empreguen a persones que no tenen recursos per a tindre un mitjà de transport sostenible, en aquest cas. Treballem molt la mobilitat sostenible i la solidaritat també. Aleshores, mesclen els dos conceptes i va eixir este proyecto. La asociación se llama Asociación Teuladí y es una asociación del barrio de Pequeñita. ¿De qué va el vuestro proyecto? El proyecto que ha sido premiado es un proyecto, es una especie de reconocimiento, una trayectoria. Llevamos 20 años trabajando en el barrio. Empezamos con un grupito muy pequeño, se ha ido ampliando y hemos pensado que sería muy bonito pasar todo el año haciendo diferentes acciones, diferentes actividades para celebrar esos 20 años de vida. I com definiries el vostre projecte en una paraula? Una paraula és difícil, però sobretot dignitat. Moltes gràcies, José, i que tingueu molt d'èxit a aquest projecte. Moltes gràcies a vosaltres. Tornem a la secció on es parla de les coses que passen al nostre poble. Ens varen desplaçar a Torrent per a assistir a l'entrega de premis del concurs Paraules d'Amor, on la nostra companya Rosell Espinós va guanyar el primer premi. Aquests premis, promoguts per la xarxa joves.net, es donen cada any i són molt importants. Anem a veure. Hola, bona vesprada. Avui estem així a Torrent a l'entrega dels premis del concurs Paraules d'Amor, organitzat per la xarxa joves.net. Ell és molt bon. Sí, aquesta entrada ha hagut 150 persones i respecte a l'any no, es nota molt la diferència perquè sí que normalment és la gravació pues han anat classe per classe de què tractava el concurs i ja que hi ha hagut molta gent que s'ha animat a participar i ens han demanat la inscripció. No, para nada. Hemos tenido muchísima pasión el amor entre no, la distancia, el amor, la romántica, no es brutal. La gente no es complicada. Escribo de otra manera, expresarse con de otra manera, que eso tiene un tiempo de sí, puede ser que al principio parezca cartas de amor un poco tradicional, ¿no? Pero yo creo que es importante la lectura, sí, y además es un detalle muy bonito recibir una carta en papel o un mensaje por WhatsApp. Y que ve de jugar de la Casa de Juventud para bueno, con a carta de un títol que és falta de i a més no pots pensar de què va. La carta tracta un tema molt anual, està avui en dia, que és el tema de la I no penses que amb el tema de l'amor
el desamor, por perpetuarse un poquet todavía de l'amor tradicional. Sí. De fet, jo penso que el primer que la gent es planteja a d'escriure una carta, l'amor és l'amor tradicional, però després sorpresa si dius amor, hi ha molts tipus d'amor, l'amor que té una mare, l'amor que tal, i l'amor que té en un cas la persona cap a si mateix. Pues molt bé, enhorabuena i moltes gràcies. Fins aquí la entrega de premis de Paraules d'Amor de xarxa. Per concloure aquest programa i fent referència al 8 de març, que fou el Dia de la Dona, a continuació vaig a llegir-vos un poema de la poetessa Gioconda Belli, que fa referència a la defensa dels drets de la dona a la nostra societat, perquè realment tal vegada el que hem de preguntar-nos és en quina situació està la dona com per a que tinga un dia al calendari. Si eres una mujer fuerte, prepárate para la batalla. Aprende a estar sola, a dormir en la más absoluta oscuridad sin miedo, a que nadie te tire sogas cuando ruja la tormenta, a nadar contracorriente. Entrénate en los oficios de la reflexión y el intelecto. Lee, hazte el amor a ti misma, construye tu castillo, rodéalo de fosos profundos, pero hazle anchas puertas y ventanas. Es menester que cultives enormes amistades, que quienes te rodean y quieran sepan lo que tú eres. Que te hagas un círculo de hogueras y enciendas en el centro de tu habitación una estufa, siempre ardiente, donde se mantenga el hervor de tus sueños. Si eres una mujer fuerte, protégete con palabras y árboles e invoca la memoria de mujeres antiguas. Haz de saber que eres un campo magnético, hacia el que viajarán aullando los clavos derrumbados y el óxido mortal de todos los naufragios. Ampara, pero ampárate primero. Guarda las distancias, constrúyete, cuídate, atesora tu poder, defiéndelo, hazlo por ti. Te lo pido en nombre de todas nosotras.